Tot és a punt. Vic ja té preparades les instal·lacions que acolliran les 41 persones refugiades que han de començar a arribar en els propers dies. Segons han informat fonts del consistori, l'arribada estava prevista a partir d'aquest dilluns, tot i que a dia d'avui encara no ha arribat ningú. D'aquesta manera, Vic s'estableix com a indret de primera acollida i on sempre hi haurà 41 places disponibles per l'arribada de nous refugiats. El temps d'acollida total per cada refugiat es preveu en 18 mesos, amb una primera fase d'estabilització personal que pot durar fins als 6 mesos, una segona etapa on es realitzarà un treball d'integració, del 6 al 9, i a partir dels 9 mesos hauran de decidir si es queden a la capital osonenca, a Catalunya, o s'estableixen a qualsevol lloc de la geografia espanyola. De moment encara no es coneix la procedència dels refugiats, ni tampoc si vindran famílies senceres o persones a títol individual. Tot i això, si són famílies, es respectarà que tots els membres puguin conviure en un únic espai. Des de l'Ajuntament de Vic hi ha la voluntat de facilitar l'arribada de les persones refugiades a la ciutat, preservar la seva intimitat i també aplanar-los l'entrada al teixit associatiu per una integració més fàcil. És per això que aquells que ho desitgin podran establir contacte amb les associacions d'oci, cultura i esport de la ciutat. La condició de refugiats dona a les persones que arribin els drets que pugui tenir qualsevol ciutadà. A tall d'exemple, les persones arribaran amb permís de treball i dret d'escolarització, empadronament o sanitat. El dret d'asil dels refugiats l'hauran de tramitar un cop siguin al país. L'ONG que gestiona l'arribada de refugiats arreu de l'estat espanyol és Dianova i ha estat escollida pel Ministeri de Treball per la seva trajectòria en la matèria. En l'aspecte econòmic, l'ONG serà qui es farà càrrec del cost total de l'estada d'aquestes persones a la ciutat, així com també de la contractació d'una vintena de persones que ja s'han llogat per poder atendre les seves necessitats, una desena només a Vic. Fons municipals han explicat també que es vol que la qüestió dels refugiats sigui un tema de ciutat. Tots els grups municipals estan en contacte permanent per tractar la qüestió i hi donen suport, amb l'excepció de Plataforma Vigatana. Vic no serà l'única ciutat de la Catalunya central que acollirà persones refugiades en les properes setmanes, ja que Manresa també es podrà convertir en ciutat acollidora amb 40 places més. Mentre que les instal·lacions del seminari a Vic ja estan llestes per l'arribada imminent de persones des d'aquesta setmana, Manresa trigarà una mica més, ja que encara s'estan acabant d'habilitar les instal·lacions de l'antiga seu de les Germanetes de la Caritat. De manera transitòria, les persones que haurien d'anar a Manresa es podrien allotjar a Vic. Aquí a la plaça farem una acampada. El Mercat de la Música Viva de Vic ha donat el seu tret de sortida amb la festa concert a l'antiga fàbrica d'Estrella Damm. Una desena de grups han presentat un tastet del que serà la programació d'enguany. Doncs sí, el Mercat de la Música Viva acaba de donar el tret de sortida amb aquesta festa concert que veuen en imatges de presentació de la programació de la 28a edició que ha tingut lloc aquesta nit de dimarts a l'antiga fàbrica Estrella Damm. Hi han actuat Moya Calongo, Sara Pi, Nakani Kanté, Cálido Oma, Xavi Alias, Ran Ran Ran, Eva Fernández, Maria Arnal i Marcel Bagés, UOM. Tots ells han tocat en acústic. Ha estat un perfecte aperitiu o còctel del que serà el Mercat de la Música Viva de Vic del 14 al 18 de setembre. Ha servit també perquè els músics, alguns dels programadors, els organitzadors i els mitjans de comunicació comencessin a imbuir-se de l'ambient musical d'aquest 28è Mercat de la Música Viva, que en aquest 2016 coincideix amb la capitalitat de Vic, Vic Capital de la Cultura 2016. Queden no arriba 10 dies, una miqueta més d'una setmana, i estem aquí doncs, això per celebrar uns dies abans i per recordar doncs, que el mercat comença el dimecres 14, que està obert a tot el públic i als professionals perquè puguin trobar-s'hi i per descobrir música i per veure grans actuacions, esperem, també. La relació d'Estrella Damm amb la cultura es coneix des de fa temps, amb el mercat doncs, donen suport també des de fa anys i doncs, cedeixen aquest espai doncs, per poder fer aquesta festa de celebració on hi actuaran 9 bandes, i doncs on també aprofitarem per donar la benvinguda tant a públic com a professionals. Aquest any probablement el més, de cara al públic, el més interessant, el més important i el que ha d'incentivar també que la gent vingui a veure els concerts és que l'entrada de tots els concerts és de 3 euros. Dimecres l'accés és lliure, la plaça i el Sucre continuen sent espais, així com la plaça dels Màrtirs, que és una altra de les novetats, i la plaça de Màrtirs en lloc de catedral, són espais d'accés lliure, però la resta de concerts que són de pagament, cada concert són 3 euros, per tant creiem que ha de ser una motivació per veure concerts. El Mercat de Música Viva per nosaltres té sempre un sentit molt especial. Bé, nosaltres vam començar fa cosa de 22-23 anys tocant als carrers
i allà potser és on ens vam adonar que hi havia, que érem una banda i que sí. Hi havia dimensió i que podíem començar a fer coses. I gairebé 22-23 anys després, doncs tornem al mercat, però aquest cop hi hem passat ja unes quantes vegades, però aquest cop també és molt especial perquè anem a presentar el nostre últim treball, Zenit, el divendres a l'Atlàntida. I és la primícia, realment serà el primer moment que la gent podrà veure 45-50 minuts del nostre espectacle, que tot just començarà a girar doncs ara i esperem sobretot de cara a primavera-estiu de l'any que ve. Solo tú me disfrutes, adquiéreme, para que solo tú me disfrutes y en una cárcel olvidarte si yo pudiera verte extinguirte en esta tan cómoda celda de un trabajo. Unió de Pagesos reclama senyalització especial als mercats catalans perquè s'identifiqui els productors de proximitat. El sindicat lamenta la indefensió dels consumidors davant la desconeixença de l'origen de les fruites i verdures que es compra. Els clients dels mercats de places i pobles de Catalunya tenen un problema a l'hora d'identificar la procedència de les fruites i verdures que compren. Si no es pregunta al venedor, el consumidor té poques eines per saber si el producte que està adquirint és d'un productor de proximitat o no. Per això, des d'Unió de Pagesos reclamen algun tipus de senyalització especial que vagi en aquest sentit. El coordinador d'Unió de Pagesos a les comarques centrals, Carles Mencos, ha explicat que es podria diferenciar amb un cartell a la parada amb la inscripció Venda de Proximitat Directa, un segell que fa un parell d'anys va començar a otorgar la Generalitat. Nosaltres proposem que en aquests els ajuntaments situïn en els seus mercats municipals un espai definit en el qual puguin garantir que els venedors compleixen una normativa específica de la Generalitat de Catalunya per poder garantir al client que ells són productors i estan venent el seu o, com a màxim, el d'un altre productor, sense intermediaris. Al mercat de Vic s'ha intentat establir-ne un que es podria ubicar a la plaça dels Màrtirs, però de moment la proposta encara no ha tirat endavant. Mencos també ha volgut deixar clar la diferència entre productor i les etiquetes cada vegada més conegudes sota la denominació quilòmetre zero. Mira, quilòmetre zero actualment no vol dir absolutament res. En el seu origen la van crear tres productors de la zona de Vallesos Maresme per valoritzar que venien el seu producte. I per això van dir quilòmetre zero. Quilòmetre zero volia dir que entre el productor, i el client final no hi havia ningú.
Actualment, com tots hem pogut comprovar, quilòmetre zero és la frase més manida i més utilitzada per tothom que vulgui no sé què vendre, però dir que està venent bo. Però en la pràctica l'utilitzen totes les grans superfícies, els utilitzen els ajuntaments, els utilitzen tot tipus d'organitzacions, hasta les organitzacions lúdiques o en fi, de tot tipus. La venda de proximitat, per contra, té una normativa oficial que regula la Generalitat. Demanar el segell venda de proximitat directa és voluntari pel productor, però un cop l'atorguen, el pagès està obligat a complir la normativa. El segell, una fletxa en cercle de color vermellós, dona una garantia al consumidor i també al productor que s'està produint un comerç realment de proximitat. Tothom té dret a guanyar-se la vida. El que demanem és que en els mercats hi hagi un espai específic en el que el client sàpiga que jo compleix unes normatives de proximitat que estan garantides per generar una confiança en un mercat creixent de consumidors que el que vol és que entre el productor i el client final, o sigui ells, no hi hagi distàncies. I distàncies no vol dir quilòmetres zero, sinó intermediàries. Des d'Unió de Pagesos creuen que els productors de proximitat, independentment de si són ecològics o fan producció convencional, poden garantir una cura molt més gran en la utilització dels tractaments que necessita la fruita o la verdura per arribar al consumidor en les millors condicions de seguretat i qualitat. Carles Mencos ha explicat que fa gairebé 2 anys que s'està negociant amb l'Ajuntament de Vic l'obertura d'un d'aquests mercats de proximitat diferenciat del tradicional del mercat de la plaça Major i que es podria ubicar a la plaça dels Màrtirs, en ple eixample Morató. Tot i les successives converses i el fet que ja hi hauria 22 paradistes que compleixen la normativa de proximitat disposats a participar en aquest nou mercat, de moment el procés s'ha aturat. Segons el relat de Mencos, l'Ajuntament al·lega que els preocupa que el nou mercat pogués fer la competència al mercat tradicional de la plaça Major. Ja estan obertes les matriculacions per al màster en robòtica de la UBIC UCC, una proposta amb formació continuada impulsada amb el Centre Tecnològic de Catalunya Eurecat, amb un ampli programa que se centra en les noves tendències de la robòtica industrial i la de serveis per a formar professionals en aquesta disciplina cada vegada més present en tots els àmbits de la societat. I és que el Centre Tecnològic Eurecat preveu que el mercat absorbirà tots els professionals en robòtica en els propers 5 anys, donades les estimacions de la Unió Europea, que apunten que es crearan 90.000 llocs de treball de perfils tecnològics i digitals. La UBIC UCC té en compte aquestes previsions per oferir un curs que satisfà les necessitats de mercat i forma futurs professionals perfectament ajustats a aquesta demanda creixent. Aconseguir que els robots realitzin tasques útils per als éssers humans més enllà de l'àmbit industrial. Aquest és l'objectiu. El màster en robòtica el vam pensar en base a les noves necessitats en el món de la robòtica. De fet, fins a fa pocs anys, la robòtica bàsicament la trobàvem a la indústria. Eren bàsicament robots tancats en una gàbia que feien feines repetitives. Actualment, la robòtica està entrant en àmbits molt més propers als serveis, molt més propers a la docència, aplicacions d'ajuda, de rescat, fins i tot de comprovació. Per tant, la robòtica està entrant a tots els àmbits. Aquest programa compta amb la col·laboració d'altres centres especialitzats en diversos àmbits de la robòtica, com Beta Robots i Catuaf, una empresa dedicada a l'observació aèria mitjançant naus aèries no tripulades, el que tots coneixem com a drons. El màster també aborda les aplicacions de la robòtica mòbil, tant terrestre com aèria, i compta amb un equip docent format per professionals amb experiència dilatada, provinents de diversos centres tecnològics i de recerca capdavanters en robòtica. El programa inclou un projecte final que es realitza integrant-se en equips de treball de les entitats col·laboradores. Aquest màster té un enfocament totalment pràctic. Fem un parell de sessions de teoria a la setmana, on expliquem doncs, les tècniques bàsiques o la literatura que hi ha del tema, i llavors els alumnes han de fer una sèrie de pràctiques a casa cada setmana, que són més de programació, més pràctiques, i apliquen les coses que han après durant les sessions teòriques. I a part, a les pròpies sessions teòriques també podem fer una miqueta de programació per començar a ficar el peu en el problema i que puguin sortir-se'n més bé quan treballen a casa. Aquest màster està integrat per 2 postgraus. Cursant els blocs temàtics 1 i 2 s'aconsegueix el postgrau en robòtica industrial i cursant els blocs temàtics 1 i 3 el postgrau en robòtica mòbil.
La gran diferència d'aquest màster és que ofereix un programa diferenciat que cobreix també àmbits de robòtica que estan començant a emergir. Robòtica de serveis, aplicacions civils, domèstiques, educatives, d'entreteniment... La dinàmica del màster es distribueix en un 20% de classes presencials i un 80% de treball a distància. Es fa de tal manera que els estudiants poden mantenir la seva activitat laboral. El màster, doncs, s'adreça a un ampli ventall de professionals i titulats de l'àmbit científic o tecnològic amb inquietuds per les aplicacions de la robòtica industrial o de serveis. Bueno, ara no estic treballant d'això, però sempre he volgut treballar d'aquest tema i crec que aquest màster t'obre forces portes en poder treballar en una empresa que es dediqui a la robòtica. I crec que ara és un moment clau pel tema de robòtica, perquè s'està donant un boom força gran en aquest món. Aquesta formació està orientada a la inserció en centres de producció, empreses d'innovació tecnològica, de serveis, de l'àmbit educatiu, social, domèstic o d'entreteniment, que identifiquin en la robòtica l'oportunitat de millorar la seva producció o servei. I és que la implantació de la indústria 4.0, l'anomenada quarta revolució industrial, requerirà de molts professionals especialitzats en robòtica col·laborativa, un camp on actualment hi ha molt pocs perfils professionals. D'altra banda, és una gran oportunitat per incorporar professionals del món científic i tecnològic a llocs de treball vinculats a la fabricació, el disseny i la programació de robots per l'àmbit de serveis, bàsicament robots mòbils, i en connexió amb altres disciplines vinculades a la informàtica, l'enginyeria, la microtecnologia i la nanotecnologia, la intel·ligència artificial o les impressores 3D. Els alumnes del màster en robòtica valoren molt positivament la formació rebuda i les aplicacions que tindrà la seva vida professional. Dissabte, dia 3 de setembre, arribava la Festa Major de Santa Eugènia, un aconteixement que ja s'està convertint en històric. I és que es va celebrar la 8a edició del Tallagespes Motor Show. Tal com ho qualifiquen a Santa Eugènia de Berga, han estat emocions en estat pur. I si no, veieu aquestes imatges. El Tallagespa Motor Show es va celebrar a la urbanització El Català. Última volta per al dorsal número 1. El 4, final. El 3, també final. Perfecte. Els més agosarats de la Festa Major de Santa Eugènia van poder gaudir també d'un espectacular tirolina gegant que es va situar a la zona esportiva. Petits, mitjans i no tan petits ni mitjans van baixar per aquesta tirolina de molta llargada, que de ben segur va fer pujar l'adrenalina a més d'un. I per als amants de la màgia, a les 7 de la tarda, la maga Game va oferir l'espectacle Alegria. Aquesta jove maga de Taradell, de només 13 anys, i que en realitat es diu Laia Baulenes, va oferir tot un ventall de trucs de màgia que va deixar tothom bocabadats. Déu-n'hi-do quines capacitats aquesta noia tan jove per a fer possible l'impossible. Thank you.
La nit es va rematar amb un sopar popular a la zona esportiva, al qual es van apuntar molts veïns de Santa Eugènia. Un sopar que rematava amb el ball de gala amb el Quintet Glacer, els tombaus i la festa del confeti, els pastorets rock, el punxadiscos Fem Cep i una festa electrònica. Qui dona més? Diumenge 4 de setembre va ser un dels dies més actius de la Festa Major de Santa Eugènia. Començava, de fet, com no podia ser d'una altra manera, amb un pla perfecte, i mai millor dit. Estem parlant d'un joc de geocerca que va incloure, a més, esmorzar i sorpreses per tota la família. La participació podia ser individual o en equips, de fins a 4 persones. A més, hi podia col·laborar un gos per equip. Aquesta activitat permetia, a través d'un mapa, arribar als geoamagatalls marcats en aquest pla perfecte. Tothom havia de venir equipat d'explorador. De bon matí es van entregar els dorsals i es van fer les últimes inscripcions. Una mica més tard, cap a les 10 del matí, a la plaça Major de Santa Eugènia de Berga van tenir lloc tot de partides ràpides d'escacs simultànies. Els amants d'aquest joc, que no només requereix destresa, també molta intel·ligència i estratègia, s'ho van passar pipa fent el que més els agrada. I cap al migdia, a la plaça Major, van arribar els gegants i grallers que van ambientar encara una mica més aquesta festa major tan sonada. I aquestes imatges que veieu ara mateix són les del Ball de Gala amb l'Orquestra Venus, que també va protagonitzar el Café Concert. Com sempre, la Venus va oferir un repertori per a tots els gustos i per a tots tipus de públic. Va agradar moltíssim a tota la gent de Santa Eugènia. I dilluns, dia 5 de setembre, encara perdurava la Festa Major de Santa Eugènia, amb moltes activitats per als més menuts i també per als més grans, com per exemple aquest ball que veiem ara mateix en imatges, un ball amb Zislav Grigus, acompanyat del seu inseparable acordió. Per a les persones grans de Santa Eugènia de Berga, és una altra manera de recordar velles melodies, velles amb B alta i velles amb B baixa, i no oblidar-les. Amb aquest ball posem punt i final al particular resum que Canal Taronja us ha ofert de la Festa Major de Santa Eugènia de Berga, que aquest 2016, i com sempre, ha estat un èxit.